Jo estava al meu treball a Hub Artsakh, estàvem fent una videotrucada amb la Shushan, una companya de treball, i ella estava aquí a Erevan i la resta de l'equip estàvem a Artsakh. Estàvem tenint una videotrucada i de sobte escolto el so d'una explosió. Però vaig dir, ok, i vam continuar parlant i després un altre soroll igual. I li vaig dir, ok, Shushan, crec que he de penjar perquè crec que és una guerra que està començant ara mateix. I jo, i per això dic que no era la mateixa persona que jo era a l'any 2022, estava molt relaxada perquè potser realment esperava que alguna cosa com aquesta podia passar en algun moment. Vaig dir, ok, noies, marxem i anem cap al soterrani. Al soterrani hi havia molta gent, especialment mares plorant perquè era migdia. I els nens eren a dins, els nens a les escoles. I a les llars d'infants estaven en diferents llocs, però no a casa. Per això tothom estava molt desorientat, les mares ploraven, tractant de mantenir qualsevol tipus de contacte amb els seus fills. Jo tractava de calmar-les, dient com, calma't, tot estarà bé. Aquell dia vaig estar molt tranquil·la. I llavors estava pensant en la meva ment que quan estàs escoltant aquest so, el soroll de les explosions, entens que els teus germans, els teus amics, els nostres nois, ells, estan en primera línia. I en aquest moment, al mateix temps, quan estàs al soterrani i estàs segura, ells s'estan morint. Així que jo em mantenia dient per dir-me a mi mateixa que calma't, no estàs en primera línia, no t'estàs morint, estàs segura. M'hi vaig quedar i intentava ajudar els nens que ja hi estaven. Hi havia molts nens. Tenien molta por perquè els seus pares també tenien massa por i ploraven. I els nens estaven sentint això. I vaig començar a cantar amb ells. Jugàvem amb algunes coses per als nens, algunes cançons per als nens, i van ser feliços en aquell moment. I després vam anar a dalt a portar algunes cadires per a que la gent pogués seure perquè el nostre soterrani era un desastre. Després vam anar a un hotel, al Park Hotel. Hi havia molta gent allotjant-se als soterranis d'aquest hotel i la meva mare, els meus pares també hi eren, el meu nebot, pràcticament tota la meva família estava allà. Jo també estava contenta de veure'ls. I ja van començar a oferir-nos per portar menjar als soterranis més propers per a la gent perquè, com he esmentat abans, hi havia una cafeteria on hi havia menjar disponible. I clar, el menjar estava llest perquè era hora de dinar, però la gent no era capaç d'anar a buscar-lo allà. Així que vam començar a repartir el menjar pels soterranis per tal de fer alguna cosa. Puc dir que jo estic orgullosa de mi mateixa durant aquesta guerra del 2023 perquè vaig ser realment útil per a la gent. L'endemà va començar i tothom estava trucant-se uns als altres, a nosaltres també, als nostres familiars. Trucaven i comptaven les nostres baixes. Aquest ha mort en aquesta guerra. I aquest dia va ser el pitjor. I recordo que estava a casa meva i la meva amiga propera, Anne, em va enviar un missatge, Gaia, i jo estava dient, Déu meu, no, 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 sisplau, no, no. I quan ella va dir, Gaia, jo ja pesnava com, crec que alguna cosa va passar. Llavors ella em va dir que el seu germà havia traspassat.
De veritat, és una sensació, no saps què pots fer i la guerra encara no s'ha acabat. Però has d'estar amb la teva amiga. I en aquest moment pots entendre com res és important com la vida. Així que em vaig quedar amb ella 3 dies i llavors era com si estiguéssim pensant que tot el dolent ja havia passat, què més podia passar. I després va succeir l'explosió, que és el pitjor que va passar amb nosaltres a Artsakh. Vaig perdre 2 germans a l'explosió, van morir. La gent encara esperava la cua del combustible perquè no hi havia combustible a causa del bloqueig. I era un lloc caòtic, hi havia molta gent allà, estaven intentant obtenir gasolina i per ajudar les seves famílies per sortir d'Artsakh a Erevan o a qualsevol altre lloc. I encara no s'explica què va passar, així que no hi ha proves de que l'explosió va venir per la gent que fumava al cantó del combustible o si va ser un atac.